La meva afició dels karts ve des de ben petit i tot ve de família. Des de que vaig néixer ja havia corregut amb cotxes, com aquell qui diu, i el meu pare, ben petit, per primer cop amb 3 anys i mig, 4, em va portar aquí. Primer em va pujar amb un kart doble per tenir la sensació i per provar si m'agradava. I al veure que m'agradava amb 4 anys, doncs ja em va comprar el meu primer kart. 4 anys vaig començar a entrenar, agafar el gustillo, començar a córrer, a entrenar... I bueno, em va agradar bastant. Fins als 14 anys he corregut amb kart. Un kart, bàsicament, el que és un cotxe petit, que només acostumen a tenir gas i freno, normalment. Hi ha alguns karts amb marxes, però ja serien karts de carrera. I més que res és la sensació d'anar ràpid i molt a prop del terra. Realment vas a 2-3 centímetres del terra i la sensació de velocitat que tens és molt més impactant que si estàs més aixecat com pots estar dins d'un cotxe. Quan vaig deixar de córrer, amb 16 anys, me'n vaig anar a estudiar mecànica perquè era el que m'agradava. Mai m'he desvinculat de les carreres, ja que el meu pare ha seguit corrent amb cotxes, gràcies a Déu. I bueno, sempre m'ha agradat aquest món, el món de la benzina, ja sigui motos o cotxes, tocar motors i escoltar el soroll i la sensació de velocitat. Per primer cop la sensació és de por. Fa respecte, no hem pujat mai, en el cotxe és bastant diferent, fan servir el pedal de la dreta per accelerar i per frenar i el de l'esquerra només per embragar o desembragar. Aquí el pedal de l'esquerra, que és el del freno, es fa servir amb el peu esquerre. Llavors la gent, el no està acostumat a fer servir el peu esquerre, doncs els és raro i la sensació és diferent que la d'un cotxe normal. Hi ha molta gent que els agrada, repeteixen i bueno, molts caps de setmana els trobem aquí. S'ha de tenir en compte, primer que res, que no és un joc, que és un esport. I sabent que és un esport, s'ha de saber que és un esport de risc, perquè correm un risc bastant elevat, estem a prop de terra, hi ha moltes possibilitats de col·lisionar, i és com la carretera, no només depens de tu, també depens dels altres que hi corrin amb tu la pista. Llavors hi ha que saber això, tenir seny dintre del que cap, que es tracta d'això, d'aviam qui és el més ràpid. D'una manera directa o indirecta, sempre estaré relacionat amb els karts i amb els cotxes. El dia que Déu no vulgui deixi de treballar aquí, jo seguiré venint amb els amics a passar un bon rato i a divertir-nos.